Bon dia. Soc l'Aina i jo soc la Jana i som de l'Escola Elisabet. Jo soc la Sara, jo soc la Lia de l'Escola Guinardó i estem aquí ajudant fent de voluntàries als Jocs Imperatius. He escollit diferents activitats, totes 5, que siguin cooperatives. Per exemple, el Matar, que és el Xuba, és una versió del Matar de tota la vida, però cooperativa. Després també tenim l'Ultimate, que és un joc cooperatiu perquè necessites dels companys per poder fer una passada, perquè si tu tens el frisbee no pots córrer amb el frisbee. I després també, òbviament, hi ha la ballada, que és una cosa que la fem per grups, 100 i pico persones, i després, al final, per dominar el dia, veiem tots 600, és a dir, els 5 grups que respectivament han fet les seves activitats, doncs acabem fent la ballada conjunta al final. Venim de Salou, amb qui ens haurem de llevar molt aviat. Sí, però jo crec que ha valgut bastant la pena perquè, a part de jugar amb els nostres companys, que no hem pogut jugar amb tots, hem conegut altra gent d'altres escoles i hi ha hagut nenes i nens que han estat jugant a tots els jocs amb nosaltres i ens ho hem passat molt bé. I la veritat és que ens estem passant molt bé, ens està agradant molt l'ambient que hi ha. Ens agrada molt veure com es coneixen nous nens, com entre ells aconsegueixen resoldre reptes. Per exemple, ara han colat allà un frisbee i entre tots s'han ajudat i han pogut resoldre aquesta dificultat i mentre estan jugant i que també s'estan passant molt bé amb els jocs organitzats. I no sé, ens està agradant molt. Els alumnes de primer de batxillerat que venen a col·laborar, per això també és molt important remarcar-ho, que venen alumnes de quart d'ESO, batxillerat, ajudant-nos a dinamitzar les activitats que sense ells no podrien fer. Per mi, el que més m'agrada és el d'estirar la corda. A mi els 10 passes, perquè m'ha agradat molt haver de practicar la punteria, també havies de practicar per veure i localitzar els teus companys i també a bloquejar una mica els altres. M'ha agradat la corda perquè érem 2 equips rivals, teníem que estirar i al final no és... Tothom s'ho pren com un joc competitiu de qui guanya, guanya i no sé què, i té un premi, però al final el premi és poder jugar tots junts i gaudir de tot. Això també ens ho han demostrat a tots els jocs. El primer joc que hem fet, que era el del Gusano, no sé què era, quan hem acabat, un nen del nostre equip ha preguntat hi ha premi? I els han dit que no. Llavors jo crec que aquí, quan tothom ha descobert que no hi havia premi, ens hem començat a passar millor perquè no jugaven tan competitives. Sí. I l'altra cosa important és que intentem barrejar els alumnes de diferents escoles als diferents grups, per no treballar amb els companys de sempre i òbviament, l'objectiu de la trobada d'avui és que es trobin alumnes de les diferents escoles de 5è de primària.